buscar l'escola pel nostre fill, clar, busques referències i vam anar a escoltar diferents xerrades i ens va agradar molt el projecte pedagògic de Pare Manyanet i també el projecte humà, una mica perquè els nens se sentin part de l'escola i que siguin feliços en el seu present. Jo soc Manyanet! Sempre se potencia aquesta idea de una educació pues, molt participativa amb l'alumne, no? Una escola molt familiar, en el sentit que la família està molt acollida, amb valors pedagògics profunds, que vetlla per la pedagogia, i evidentment amb valors cristians. I en guardo un gran record, sobretot record d'un gran companyerisme, de valors de, com l'esforç, com la solidaritat, com el treball en grup. Recordo molt una manera de fer, una manera de ser que em van transmetre i que és la que avui intento que també poder aportar en el meu terreny laboral, en el meu terreny amb les amistats, inclús amb la família. I després de veure tot el que he vist amb la meva família, no em va quedar cap dubte de que l'escola Manyanet seria la ideal pels meus fills. Ei, hola, sóc la Marta Carrasco, estic ara vivint a Suïssa, treballant, acabant els meus estudis i construint el meu somni. Sempre m'ha agradat molt el tracte que rebíem aquí, no només acadèmicament, sinó el plus que dona els valors. Jo sóc Manyanet! Trobo que el nivell acadèmic d'aquesta escola és molt bo, parlant amb els amics, tenen un molt bon nivell acadèmic, surten ben preparats. Ni més ni menys, aprenen a fabricar-se els seus somnis, i aquí és quan els ajudem. Bé, el que m'ha fet el meu pas per l'escola Manyanet és ensenyar-me que s'ha de treballar, que s'ha de fer bé la feina per treure un bon resultat. Jo sóc Manyanet! Jo sóc Manyanet! I tu vas ser Manyanet!